Bon vespre. El túnel de Sóller continuarà sent de pagament perquè un jutge ha suspès el rescat de la concessió de la infraestructura en donar per bones les al·legacions de Global Via. Per tant, a partir de dia 1 de setembre i en contra del que preveia el Consell de Mallorca, no s'alçaran les barreres. Tot i així, la institució insular anuncia que recorrerà la decisió contra el Tribunal Superior de Justícia de les Balears. El Consell està convençut que les barreres s'acabaran alçant. La consellera d'Insular Barran, Mercedes Garrido, s'ha mostrat molt crítica amb la decisió del jutge. No mos aixantaran, no mos acollonaran i no tindrem por. I continuarem lluitant contra aquesta injustícia, perquè és una injustícia molt grossa. I perquè aquí el que està passant és que l'empresa Global Via, la concessionària, ha patrimonialitzat el túnel de Sóller. Se creu que ets la madona, se creu que ets la propietària del túnel, i no ves. I la comunitat musulmana de Mallorca s'ha concentrat a la plaça d'Espanya de Palma per demostrar la seva posició d'unitat enfront del terrorisme. Ho han fet 8 dies després dels atemptats a Barcelona i Cambrils. Han dit que la seva religió és de pau i de tolerància i no de violència. Condemnen els atacs i volen donar el condol a les famílies de les víctimes. S'hi han reunit unes 250 persones. I la neteja dels torrents haurà d'esperar. Al Manco, fins d'aquí a un mes, a un mes i mig, no es podran fer nets als torrents, segons la Direcció General de Recursos Hídrics. S'estan parlant de final de setembre o fins i tot principi d'octubre, és a dir, quan ja és habitual que hagin caigut les primeres pluges torrencials. El retard s'explica per problemes burocràtics. El col·lectiu de les cambreres de pis, més conegudes com les Kellys, s'ha concentrat avui capvespre a Palma, Eivissa i Menorca per reclamar millores laborals i condicions de feina. Partits polítics com Podem, PSOE i Més s'han sumat a les reivindicacions. La creació de la policia autonòmica no és a l'agenda del govern. Aquesta ha estat la resposta de la portaveu de l'executiu a la proposta de Més per Mallorca i Més per Menorca. Les diferents organitzacions sindicals consideren que hi ha altres alternatives a la creació del nou cos policial. I aquest autocar s'ha calat foc a la carretera que uneix Cales de Mallorca i Cala Murada a Manacor. Tot i l'espectacularitat de les imatges, l'incendi no ha causat ferits. El vehicle és un bus turístic privat que s'encarrega de transportar turistes. Conductor i passatgers han pogut abandonar el vehicle a temps.